L'artista mallorquí Bibi, qui s'ha ofert a recaptar firmes per donar suport a la candidatura de la Serra a Patrimoni Mundial de la UNESCO. D'aquesta manera, el dibuixant, i dibuixant una caricatura a canvi d'una firma, el Consell de Mallorca té previst recaptar més de 1.000 firmes. El conegut caricaturista recorrerà Andratx, Pollença, Solla i Palma, on realitzarà dibuixos a tot el que ho vulgui. Això sí, haurà de ser a canvi que signin en favor de la Serra. La marató de caricatures començarà a partir del pròxim dimecres, dia 15, i durarà fins dissabte de 8. Recordem que a dia d'avui ja hi ha més de 23.000 signatures i més d'11.000 mostres de suport a Facebook per la Serra de Tramuntana, Patrimoni de la UNESCO. Quantes caricatures se poden realitzar a cada poble? Pues jo estic una mitjana d'un minut, un minut vint, un minut i mig per caricatura. Això vos donarà una idea de la quantitat de gent que se'n pot donar caricatura i de la quantitat de firmes que se poden realitzar.